Nosaltres votarem que no, i li expliquem per què. Miri, és la típica trampa, no? Perquè fas una proposta de resolució, hi ha coses que pots estar d'acord, però després et fiquen una que, òbviament, el nostre grup està profundament en contra. Miri, vostè, diputada, ha dit compliment de les penes íntegres com és normal en democràcia. Miri, el Partit Popular és el partit que més indults ha concedit a la història d'Espanya. De fet, amb el govern d'Aznar, la mitjana era de 900 anuals. La ministra de Justícia, que té el rècord de la història d'Espanya en concedir indults, Margarita Mariscal, que va ser ministra de Justícia amb el govern d'Aznar, va concedir 3.515. I el segon del rànquing és el senyor Ángel Acebes, amb 1.910. Per tant, això de que lo normal en democràcia és que se complen les penes íntegres, doncs, bueno, el seu partit crec que no ho té massa clar, o el que passa és que utilitzen ara d'una manera políticament intencionada el tema dels índols. Miri, també han dit que això no ha ajudat a, els índols no han ajudat a la convivència a Catalunya. Tothom que visqui aquí ha vist que sí, que ha ajudat a la convivència. Hi ha dues maneres de plantejar aquesta qüestió. Una és buscant venjança i l'altra és buscant reconciliació, buscant convivència i buscant també el perdó. I nosaltres hem optat, òbviament, per la segona. A més, l'indult és parcial. Quan vostè al·ludia als informes desfavorables, per això no és un indult total, és un indult parcial. No oblidem que han complert part de la pena i, a més, també continuen encara algunes i, a més, que poden ser revocades en cas de reiteració. A més, aquesta figura de l'indult és una figura que a nivell de la història d'Espanya ve des del segle VII amb el Fuero Juzgo, el segle XIII amb el que s'anomenava la Merced i després ja amb la que tenim actualment, la de 1870, que ha tingut tres reformes l'any 1927, perdó, el 88 i la de 2015. Per tant, és una figura que té cert arrelament, òbviament, no només aquí a Espanya, sinó amb dret comparat. Si vostès el que realment volen és defensar la democràcia, defensar la Constitució, haurien també de pensar que no renovar el Consell General del Poder Judicial des de fa més de 1.000 dies, doncs potser seria una manera d'intentar ajudar a complir precisament aquesta Constitució que sempre volen defensar i que valorem molt positivament, com fem nosaltres, però no incomplir precisament l'articulat de la Constitució. Això sí que creiem que seria defensar la democràcia. Per tant, nosaltres votarem en contra i creiem que els indults han estat una bona mesura i, a més, que ha ajudat a la convivència a Catalunya.